Què tal? Bon dia. Estem a dia 1 de desembre, dia que comença l'hivern meteorològic. Un hivern meteorològic que ha començat regalant-nos un ambient molt fred de rigorós hivern. I tenim algun xicotet que canvia la vista. El cap de setmana continua marcat per les baixes temperatures i en les pròximes hores, tot i que hem començat el dia amb sol i molt bona visibilitat, podem tindre alguns núvols. Per una banda, veiem com acaba de marxar per sud la franja de núvols que va deixar precipitacions dimecres a tota la Comunitat Valenciana, però sobretot hem de fixar-nos en aquesta franja de núvols, estos puntes blanques que indiquen l'aire fred que ve des del nord del continent europeu, pràcticament de latituds polars, que està deixant un temporal de neu molt important a tot el nord de la península, i eixa franja de núvols és la que anirà avançant a poc al llarg de les pròximes hores, entrant per Castelló i Xina, poqueta nit o durant la matinada, pel sud de la comunitat. També és cert que aquestes franges de núvols arriben amb molt poca activitat així a la Comunitat Valenciana i apenes podem esperar algun ruixat de caràcter dèbil. Veient com hem començat el dia, amb sol, molt bona visibilitat, apenes alguns núvolets alts en primera hora del dia, acompanyant aquest vent de mestral que bufa tan força al nord de la comunitat. En les pròximes hores els núvols seran més compactes a Castelló, després travessaran València i acabaran eixint a poqueta nit per Alacant. El vent ha sigut protagonista al llarg de la nit i matinada, ha impedit que les temperatures pogueren baixar més, tot i que la nit ha sigut ben freda. Hem tingut ratxes de vent de vora 90 km per hora al nord de Castelló, en les zones més interiors, a la comarca d'Espot, ratxes al voltant de 60 km per hora, entre 34 i 45 km per hora a les zones del centre interior sud de Castelló, i a la costa ratxes de vent de 20-25 km per hora. A la província de València, les ratxes més fortes de 30-35 km per hora, 20 km per hora segons la ratxa de vent era de ponent a la ciutat de València, i cap al sud destaquen els 28 de Xàtiva o els 39 d'Alcoi. Així a la Safor, les ratxes més fortes, i no ha sigut tant de mestral, ha sigut més bé de ponent, era els 26 km per hora que ha donat de ratxa a Oliva. Les temperatures mínimes han baixat i encara haguem pogut baixar més si no haguera sigut pel vent. Les temperatures més baixa, això 5 graus per davall de 0 d'Ademuz, d'ahir passem als 3 de Beneixama i de Villena, i dos negatius hem tingut a Fredes, a Vistabella o també a Jalance. A les comarques més centrals, temperatures entre 0 i 3 graus, i en punts de la costa les temperatures una miqueta més suaus, la més alta és 7 graus que hem tingut de mínima a Torrevieja, o així a la Safor és 7 graus que hem tingut a la ciutat de Gandia. Un vent de mestral que ha fet que l'ambient fora fresc, que la sensació de fresca fora major, però trobem temperatures la més alta a voltant de 7-8 graus que hem tingut a Tavernes, a Gandia o a Piles, també a Oliva, i en punts de l'interior les més baixes és 3 de Barx o també de Ròtova. Eixe vent de mestral que farà que les temperatures màximes no puguin pujar més dels 14-15 graus a la costa i dels 12-13-14 graus a les zones més interiors de la comarca. Volen saber l'horatge per al cap de setmana? El comentem en un minutet. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia, i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro, tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Cap de setmana molt fred, amb sol, però hi haurà que buscar el sol per entrar una miqueta en calor, perquè l'anticicló continua situat a l'oest de les Illes Britàniques, encara continua enviant-nos aquesta massa d'aire freda d'origen polar que estopeta primerament amb el nord de la península ibèrica. Aquesta franjeta de núvols deixarà precipitacions al nord i al nord-est, i de refiló podria tocar el nord de la Comunitat Valenciana. Tenim baixes pressions a Itàlia, i entre les altes pressions de l'Atlàntic i les baixes pressions d'Itàlia continuen enviant-nos vents de mestral que sobretot castigaran el nord de la Comunitat Valenciana, i continuaran enviant-nos aquesta massa d'aire freda que demà podem veure com la taca verda que marca l'isoterma de 0 graus a 1.500 metres d'altura arriba pràcticament a Andalusia, a Múrcia, abraça tota la Comunitat Valenciana, i si es fixen, la línia discontinua és l'isoterma de 5 graus per davall de 0 que tocarà l'interior i nord de la Comunitat Valenciana. I diumenge sembla que es desunfla una miqueta aquesta massa d'aire freda, ja no apareix tan marcada sobre la península, encara la tindrem damunt, però sobretot el que ens preocupa és el vent. La matinada de sabte o diumenge el vent té tendència a quedar més encalmat, i això podria fer que les temperatures negatives arribaran a tocar zones molt pròximes a la costa. Demà, cel ennuvolat, precipitacions, neu
demanda a tota la zona del nord de la península, també a l'arxipèlag Balear i més sol al centre i al sud, això sí, amb temperatures d'hivern per tot arreu, temperatures que, per exemple, a Madrid la mínima està prevista que marqui 1 grau per davant de 0 i la màxima no passarà dels 8 graus. Així, a la Comunitat Valenciana tindrem temperatures una miqueta més suaus, però també temperatures per a que estem acostumats prou baixes. Començarem demà el dia amb vent de mestral, un vent de mestral que allà on pare permetrà que baixen més les temperatures. Tindrem intervals de núvols al nord que podien portar alguna volveta en suspensió acompanyant el vent de mestral que encara bufarà amb ratxes de més de 80 km per hora al nord de Castelló. Eixa franja de núvols anirà avançant al llarg del dia. A migdia deixarà el cel més nuvolat a les comarques més centrals de València i a poqueta nit podria deixar també alguns intervals de núvols a Alacant. Baixaran tant les mínimes com les màximes. Unes temperatures mínimes que vindran a situar-se prou més baixes que les d'avui, en les zones de l'interior, podem tindre alguna gelada a les comarques més centrals i en punts de la costa les temperatures quedaran entre 3 i 4 graus per la nit i durant el dia amb dificultat arribaran a 13 o 14 graus. Un cap de setmana que així a la Safor també estarà marcat pel vent, tot i que la nit de dissabte a diumenge ja quedarà prou més encalmat, demà serà un dia encara de vents de mestral, amb temperatures que podien ja acostar-se als 0 graus en les zones de muntanya de l'interior de la comarca i entre 3 i 4 graus, com a molt 5 graus les mínimes a la costa. Les màximes o no patiran canvis o baixaran un grauet, les més altes al voltant dels 14 graus. Sembla que serà diumenge, quan tinguem que patir per aquestes possibles gelades en zones del litoral, el vent començarà bufant de mestral al nord, però ja al centre cap al sud quedarà prou més fluix i fins i tot entraran les brises a partir de migdia. Això vol dir que baixaran les temperatures mínimes i pujaran les temperatures màximes. Dilluns començarà la setmana també amb molt de fred, també possibilitat de gelades en les zones pròximes a la costa, perquè les temperatures no patiran massa canvis, tot i que pujaran lleugerament les temperatures màximes i dimarts sembla que ja serà un dia de vents encalmats, ambient fred, però sembla que les temperatures aniran recuperant-se.